Un carrer il·luminat amb cargols? Això passa cada dijous sant a Verges. Un poble de menys de 1.200 habitants conegut per la dansa de la mort. Però hi ha un altre element que fa únic aquest poble i aquesta processó. El carrer dels Cargols. Som al carrer dels Cargols. Aquest és un dels carrers més especials de tota la processó i és que, mira, hi enganxen tot de cargols que aquesta nit els encendran quan passi tota la processó per aquí. Què esteu fent ara aquí? Al matí hem preparat aquesta pasta, que això és d'aigua amb la cendra de la llar de foc. Els cargols hem fet una cargolada per tenir cargols, que ha sigut un bon motiu. Ara els posem aquí per fer-la amb unes metges i per fer d'antorxes. I veig que ho esteu omplint d'oli. Ho estem omplint d'oli, i aquest oli és l'oli amb què els veïns, la meva veïna, ens ha fet brunyols i llavors aprofitem l'oli. Cada dijous sant, el carrer de l'Orient es converteix en el carrer dels Cargols, l'únic que manté la tradició d'il·luminar la processó fent servir cargols.